sentim a dir-ne coses des de l'angle, des del context de la Romània, del conjunt de les llengües romàniques, que és el que vol dir la Romània, o de la romanicitat, que és un terme que a mi m'agrada molt, i figura en alguns diccionaris, del caràcter, de l'essència d'una llengua romànica tan interessant i situada al cor de la Romània com és l'Occità. Hem aprofitat una excusa que és una línia d'investigació que desenvolupem des de fa uns anys sobre refranys, i concretament refranys meteorològics i del curs de l'any i la seva romanitat, que l'Occità ocupa una centralitat lleument inclinada si mirem el mapa convencional i l'Occità es troba al bell mig de la Romania i concretament de la Romania contínua si deixem de banda aquesta llengua més diferent que és el francès. Hi ha fases de l'Occità actual, penso particularment en la representació llengua dociana, que és l'eix a partir del qual es vertebra la norma de l'Occità, l'arc o referencial o comú. L'Occità té una característica, que és que té, la vitalitat potser no és la millor, la que molts desitjarien, però té un territori històric molt considerable. És una obra extraordinària que conté moltes informacions. Ara mateix en parlava, no és només un diccionari, no és un tresor de paraules, no és un diccionari rus, sinó que té moltes de coses, i entre elles línia onomàstica i també refranys. Hi ha dues obres que considero que són molt útils. Una ja va quedant enrere perquè es va escriure en francès, en original francès i pensada per un públic lector francès, La langue occitane de Pierre Bec, o Peire Bec en occità, que va conèixer una traducció al català i que jo crec que tot i el temps s'aguanta prou bé el pas del temps. I finalment el que jo recomanaria com a aproximació a l'occità d'un autor jove que no havia nascut quan aquest altre autor havia fet aquest llibre, Aitor Carrera, un balaguerenc enamorat de l'Aran i d'Occitània. La intenció de Mistral, l'obra que està circulant és aquesta, El tresor del Felip Bridge, fixi's amb un títol bastant llarg, El tresor del Felip Bridge o Diccionari Provençal Francès, englobant els diferents dialectes de la llengua d'oc moderna. De fet, és un diccionari enciclopèdic de la llengua. Aquests 14 punts, no? Hi ha els mots, les variants dialectals, les formes verbals, etimologies, paradigmes de verb, segons diu Mistral, la col·lecció completa dels proverbis, això, refranys, enigmes, idiotismes, locucions i fórmules populars de l'occità. Hem recollit una sèrie de refranys que són, bé, seguint això, el curs de l'any, i el seu paral·lel amb les llengües veïnes a l'occità. La forma de Mistral, que és la que està en negre, i després el que seria la grafia normativa en l'occità referencial, perquè és això, Mistral, bé, en tot cas la data és la data, fixi't, Biasso, etimològicament és de bisac, són dos sacs, és les refoques, és una bossa per davant i una bossa per darrere. Un situat al febrer, per Sant Valentí, Sant Valentí és el 14 de febrer. És que per Sant Valentí, la garça puja al pit, és a dir, comença a fer el niu, el cucú comença a cantar el mes de març, no? I la idea és que és un temps, que una època on el temps és variable. Un parambiotipus seria com, bueno, fem tipologia, no? El tipus de refrany. 5 variants, eh? 5 variants diferents en portuguès. I a la Pasqua, podem posar quan sigui, eh? La Pasqua plujosa, les eres amb gra. Pasqua, més un adjectiu amb bosa, fixin-se que els refranys, això no, tenen rima, no? I un adjectiu que indica un bon auguri, que és el paramiotibus aquest fet, quan per Sant Joan plou, això va malament per les avellanes. Bé, és un universal. L'arc de Cedo és l'arc de Sant Martí. Per Sant Martí, la neu és pel camí. Sant Martí de Tours, que és l'11 de novembre. Aleshores, Sant Martí, per acabar, serà ja el mes de desembre, el mes d'Advent, desembre és el mes d'Advent, i en certes varietats directament el mes de desembre és l'Advent. I amb això, doncs, hem acabat el curs de l'any, però la riquesa, tot això, el punt de partida de tot això està dins.